per Rafinha. Rafinha se'n va cap a dins, la centrada de Rafinha, el rebuig a la defensa no és bo. Suárez apareix, la rematada, gol! És gol! Luisito, gol de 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 Luisito, errada gravíssima en el rebuig del Paris Saint-Germain, la pilota bota a l'interior de la petita, els defenses de l'equip francès que s'ho miren, però el depredador no, el depredador quan veu una presa, ataca i ataca, gol del Barça, gol de Luisito, 3 a la primera, Barça 1, Paris Saint-Germain 0, repeteixo, 3 de la primera, el Barça guanya 1-0, ha marcat Luisito Suárez. Neymar amb Suárez fent de boia, Suárez la posa a l'interior de l'àrea per Iniesta d'Esperó, hi ha un rebot, Suárez la posa a l'interior de l'àrea per Iniesta, el defensa s'adorm, Iniesta li roba la cartera, toca la pilota d'Esperó, hi ha un rebot i gol. Gol del Barça, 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 40 de la primera part, ha marcat el Barça, gol en pròpia porteria del Paris Saint-Germain, sí, gol en pròpia porteria de Kurzawa, però aquests també valen, Barça 2, Paris Saint-Germain 0. La posa en profunditat per Neymar, ha relliscat el Neymar, també el defensa, demana penal Neymar, també els jugadors del Barça, l'àrbitre diu que és fora de porteria. No ho puc creure, per favor. L'atropella, cau i l'atropella. Molt clar, atenció que va l'àrbitre. Sí. Sí, ho estan consultant ara mateix. Penal! L'ha xiulat l'àrbitre a la línia de fons. Molt bé. L'àrbitre de la línia de fons acaba de xiular penal favorable al Barça. Minut 3 de la segona part, més suspens és difícil, l'àrbitre no havia xiulat penal, se'n va consultar amb l'àrbitre de gol, que li diu que és penal de Meunier a Neymar. Què voleu que us digui? Com diria un francès, com sí, com ça, però ja està xiulat. Leo, necessitem que el facis. 3,5 de la segona part, 2-0 guanya el Barça, penal que xutarà Leo Messi, penal de Meunier a Neymar, l'ha xiulat l'àrbitre de gol. Vinga. Porta 5 de 5 Messi aquesta temporada en penals. Vinga, va, petitó. Quina assistència d'Iniesta cap a Neymar, jo no l'havia vista, només ell. Va. El senyor Aiketin, que parla amb els futbolistes. Messi ja ha plantat la pilota. Va, Lionel, per favor, amb l'esquerra, evidentment. Xiula l'àrbitre del partit. Messi, gol! Gol! Putent i col·locat. 4,5 de la segona part. Barça 3, Paris Saint-Germain 0. Ho torno a repetir. 4,5 de la segona part. Barça 3, Paris Saint-Germain 0. Pèrdua de papers col·lectiva al Camp Nou. Ja no hi ha temps per fer-ne 3 i que el Barça se n'anirà de la competició als vuitens de final per culpa d'un partit d'anada nefast. Avui res a retreure a l'equip, que com havia anunciat Luis Enrique ho ha tingut ben a prop. El xut de Neymar, golàs d'un Neymar. Golàs d'un Neymar. Quin tros de futbolista és Neymar, que no es rendeix, que té orgull, que té amor propi. Ha clavat la falta directa a la dreta de Trapp. Gol del Barça, gol d'un Neymar. Barça 4, bravo Barça. Paris Saint-Germain 1. 5 minutets per intentar fer el 6è.
la mare que em va parir, això del futbol és la rapera, i va Neymar, gol! Neymar, gol de Neymar, gol del Barça, gol de Neymar, encara hi ha vida, encara hi ha esperança. Barça 5, Paris Saint-Germain 1, 5 minuts de futbol per fer-ne un. Neymar penjarà la pilota a l'olla, la centrada de Neymar, el rebuig a la defensa, torna a ser per Neymar, Ter Stegen que s'hi queda, Neymar encara, se la posa a l'esquerra, la penja, Sergi Roberto, gol! Sergi Roberto, el noi del planter, Sergi Roberto, el noi del planter, Sergi Roberto, el noi del planter, no m'ho crec, no m'ho crec, no m'ho crec, no pot ser, estic somiant, ens hem de pessigar els uns als altres, això és la rapera, això és el més enorme que he vist a la meva vida, jo no havia vist mai a la meva vida això, és el deliri col·lectiu, és el deliri col·lectiu, és que és increïble el que ha fet el Barça estava eliminat, el Barça estava fora, el Barça estava al carrer, el Barça havia de fer 3 gols i els ha fet, i l'últim l'ha fet quan ja s'ha acabat pràcticament el partit. El que acaba de fer el Barça és de deliri col·lectiu, és d'equip antològic, és de llegenda del futbol. Han remuntat perquè no sabien que era impossible, no ho sabien que era impossible, i per això han remuntat, tots plegats fora del camp, havíem abaixat els braços, però ells no, hi han anat, s'ho han cregut, i fins l'últim instant hi han anat, hi ha aparegut l'esprit de Stamford Bridge, hi ha aparegut l'esprit de Kaiserslautern, han aparegut els esperits que havien d'aparèixer. Amics, calia un miracle. Doncs sí, això és un miracle.